Bona nit. Terrassa tindrà un ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat. Serà la setmana vinent. Avui mateix, l'equip de govern ha presentat a la resta de formacions polítiques al Consistori el document que servirà per afrontar aquest debat. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La majoria dels comerços del centre de Terrassa han obert tant divendres 6 com diumenge 8 de desembre. Les botigues han volgut aprofitar el pont per intentar remuntar les vendes. El Banc de Sang sortejarà una panera entre els donants aquest Nadal. A principis d'any l'activitat hospitalària augmenta i les reserves es queden sota mínims perquè les aportacions cauen durant les festes. L'Espai 2 de la Sala Montconill acull des de dissabte i fins al 19 de gener l'exposició Lo Prometido es Deuda, d'Eric Beltran. El treball investiga els fluxos financers i els poders econòmics. Atlètic i Club Agada jugaran el proper diumenge, sé o no sé, entre els sis primers i lluita així pel títol de Lliga a la Divisió d'Honor Femenina. En el derbi d'ahir, empat a dos al Pla del Bonaire, en la penúltima jornada de la primera fase. Tots dos equips estan separats per només un punt i necessiten guanyar diumenge per tenir opcions de classificar-se. Qui sí va aconseguir la victòria va ser el Club Deportiu Terrassa davant l'Alcalà, dos punts molt importants per seguir somiant amb la salvació. I la sorpresa ens l'ha donat l'equip masculí de l'Atlètic, eliminat pel Barça per les semifinals del Campionat de Catalunya. L'actualitat d'aquest dilluns ens porta també a parlar de la quarta victòria de la temporada del Java, que va guanyar 2 a 0 al Sant Andreu. L'Ajuntament de Terrassa celebrarà un ple sobre l'estat de la ciutat, una sessió extraordinària que es farà la setmana vinent. Avui hem conegut alguns detalls d'un debat on tindran cabuda l'economia, l'àmbit social o també la mobilitat. L'equip de govern ha presentat a Convergència i Unió i al Partit Popular un document de treball per afrontar el debat del ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat que l'alcalde va anunciar fa dos mesos. Ho ha fet en el marc d'una junta de portaveus, també extraordinària, celebrada aquest dilluns al matí. El portaveu del govern, Amadeu Aguado, ha destacat que és la primera vegada que el propi govern planteja un debat d'aquest tipus amb l'objectiu de trobar punts de consens amb els dos grups de l'oposició sobre les línies estratègiques a seguir. Segons explica, l'actual situació reclama arribar a acords sobre els reptes que ha d'assumir la ciutat el 2014 en els àmbits de la dinamització econòmica, els recursos socials, la convivència democràtica i la mobilitat. La proposta del govern no s'ha fet pública a l'espera de poder treballar-la entre tots els partits. Pel que fa al ple, l'introduirà i el tancarà l'alcalde Jordi Ballart i cada grup disposarà de dos torns per intervenir. La durada total quedarà limitada a una hora i mitja de debat. Tot i que estava previst celebrar aquesta sessió extraordinària el proper dijous dia 12, entre totes les formacions s'ha decidit ajornar la data fins la propera setmana. D'aquesta manera els partits disposaran de més temps per estudiar un document que han qualificat d'extens i dens. Els portaveus tornaran a trobar-se el proper dilluns per parlar-ne de nou, treballar la proposta del govern i intentar arribar a un possible acord. I més protestes contra la reforma de les administracions locals, una normativa que el govern central del Partit Popular està a punt d'aprovar. El proper dijous, diferents formacions polítiques han convocat concentracions a les portes dels ajuntaments d'arreu del país. Diferents formacions polítiques faran front comú contra la llei de reforma de les administracions locals impulsada pel Partit Popular. PSOE, Izquierda Unida, Iniciativa per Catalunya, Convergència i Unió, la Junta Aragonesista o Coalició Canària, entre d'altres, han fet una roda de premsa conjunta. Un acte on també ha participat Jordi Ballart. L'alcalde de Terrassa i primer secretari del PSC a la ciutat ha fet una crida a defensar els serveis que presten els ajuntaments a la ciutadania. Uns serveis que, assegura, estan en perill amb la reforma que prepara el govern central. A l'acte han explicat que el dijous 12 de desembre s'han convocat concentracions als ajuntaments de tot Espanya a les 12 del migdia. D'aquesta forma, volen fer palès el seu rebuig a una reforma que arriba al seu tràmit final a les Corts Generals. El proper 16 de desembre es debatrà al Senat i es preveu que el 19 de desembre el Congrés de Diputats l'aprovi de forma definitiva. Mitjançant aquestes concentracions davant els ajuntaments, els partits convocants volen denunciar el que consideren un atac contra la ciutadania. Asseguren que s'eliminen competències municipals i es retallen els serveis que els ciutadans reben dels ajuntaments. A més, segons ha explicat, els ajuntaments deixaran de participar en la programació i planificació educativa dels municipis i perdran les seves competències en àmbits com les escoles Bressol, les polítiques actives d'ocupació i de promoció econòmica o en serveis socials. Segons Jordi Ballart, la llei recentralitza, privatitza i no ajuda a simplificar estructures ni a clarificar competències. Per tot plegat, s'han anunciat noves protestes per al proper dijous en forma de concentracions a les portes dels ajuntaments. Més coses. Aquest cap de setmana molts comerços han obert les portes aprofitant el pont. Una bona oportunitat per iniciar les compres d'aquest Nadal. A Terrassa el balanç de vendes ha estat molt diferent depenent de cada una de les botigues. La majoria dels comerços del centre de Terrassa han optat per no tancar la persiana ni divendres 6 ni diumenge 8 de desembre. Les botigues han volgut aprofitar el pont de la Constitució per obrir i intentar remuntar les vendes. Coincidint amb la campanya de Nadal, que va començar a principi de mes, els comerços han tingut sort dispar pel que fa a les vendes durant aquests tres dies. Divendres vam, vam obrir, la veritat que, que va ser un dia molt positiu a nivell de, de ventes i la gent està molt, molt positiva també en aquest aspecte no? de, de les compres i ve amb una altra actitud. I ahir també va ser un, un bon dia, el dissabte, va estar bastant bé, va haver molta afluència de gent i, i avui esperem que sigui el mateix i tenim aquestes ganes de, de que sigui igual. Vam obrir divendres, avui també hem obert i les vendes doncs bé, està anant molt bé, la veritat és que tenim bona resposta per part de la clientela. El viernes eh, fue un día flojo, nosotros eh, preveíamos que para el viernes iba a ser un día fuerte porque el, el puente supuestamente está cerca ya de, de época navideña, pero que va, ha sido flojo y tanto hoy también está siendo flojo, no, no se está vendiendo como se esperaba. L'obertura de botigues en dia festiu també ha estat rebut amb bons ulls per part dels consumidors. El dissabte al matí s'han fet tallers de construccions de nans castellers davant la botiga Barruguet. L'objectiu ha estat ensenyar als nens com es munten castells d'una forma lúdica. Doncs el Banc de Sang a Terrassa també ha presentat avui la campanya de Nadal. Enguany, tots els donants s'entraran al sorteig d'una gran panera, una iniciativa amb la que un cop més es volen incentivar unes donacions que cada vegada són més necessàries. Les festes de Nadal són dates de poca feina al banc de sang. Si habitualment passen per aquestes instal·lacions entre 35 i 40 persones, ara no arriben a les 25. Per incentivar la donació, els responsables inicien una nova campanya. Entre tots els donants, es sortejarà una panera confeccionada amb els productes del Celler del Cava, el Mercat de la Independència i els Xixunencs, entre altres comerciants. Amb aquest gest, el Banc de Sang vol agrair als donants la seva solidaritat. És un reforç que fem per, per facilitar doncs, que, que la gent pugui venir, i bueno, al final doncs, hi ha aquest premi. El dia 24 i el dia 31 de desembre eh, només tenim obert des de les 9 del matí fins a les 2. O sigui, a la tarda no tenim tancat. Eh? La gent també es dedica a fer compres, té altres obligacions, i eh, amb els precedents dels anys anteriors doncs, hem considerat que és millor obrir el matí i tancar a les 2. La campanya estarà operativa fins al 20 de desembre. Les tres darreres xifres del primer número del sorteig de la grossa de la Loteria de Nadal del dia 22 serviran per escollir el guanyador o la guanyadora. La panera li serà lliurada el proper 24 de desembre a les 11 del matí des del banc de sang que es recorda la importància de la donació. Durant les festes decreixen les aportacions i a principis d'any l'activitat hospitalària augmenta substancialment. Per tant, les reserves es queden sota mínims. D'altra banda, el relleu generacional dels donants és un tema preocupant i és que Terrassa és el banc de sang de tot Catalunya que menys donants nous va registrar al llarg de tot el 2012. Per això, moltes iniciatives d'aquest 2013 han buscat la complicitat dels joves. Estufes, llars de foc o calefactors. Tots són aparells que aquests dies de fred passen moltes hores funcionant. I això també incrementa el risc de patir algun tipus d'accident. Per aquest motiu, els bombers recomanen alguns consells pràctics. Els bombers insisteixen en el protocol a seguir si es declara un incendi en un habitatge. Això pot ajudar a salvar moltes vides. És fonamental mantenir la calma i ser conscient que els fums són el principal enemic per la seva toxicitat. Per això s'ha d'evitar l'exposició als gasos. El millor és tapar-se les vies respiratòries, situar-se el més a prop del terra possible, buscant l'aire net i fer-se visible per una finestra. És molt important tancar portes i finestres i, si es pot, marxar desconnectant el quadre de llums, agafant les claus i demanar ajuda. I és que si es deixa entrar l'oxigen, la potència de les flames es multiplicarà en només un minut i mig. Quan nosaltres obrim portes o finestres perquè surtin els fums i obrim la porta de l'habitatge i totes les portes per demanar ajut, es produeix una entrada d'aire que el que fa és que aquells fums que no, no eren inflamables perquè no hi havia oxigen, automàticament passen a inflamar-se de cop. I, i l'incendi agafa molta potència. Llavors la mesura que hem de fer és la contrària, anar tancant portes i no limitant els els, els volums d'aire que li donem al a l'incendi. Si el foc es produeix als pisos inferiors d'un bloc, és millor que els veïns de dalt es quedin confinats a casa i no sortin a l'escala per risc d'intoxicació amb el fum. Habitualment no hi ha perills d'ensorrament perquè les estructures dels edificis poques vegades resulten afectades. Si està per sota del nostre i volem intentar fugir, ens troben a l'escala amb fums. Aquests fums que dèiem que són tòxics i són els que ens, dels quals ens hem de protegir. Per tant, és preferible confinar-se. Ens hem de confinar. Confinar, tancant portes també dins de casa i evitant entrades de fum. És més segur això que sortir amb una caixa d'escala amb fum, amb un incendi per sota nostre. Si l'incendi està per sobre nostre, podríem arribar a sortir, però hem de tenir eh, garantit que en eh, trobarem la sortida de l'edifici Eh, eh, abans de que, de que els fums ens puguin afectar. Entre les causes més freqüents d'incendis en habitatges hi ha els curts circuits o els descuits, com les cigarretes mal apagades, però també la mala combustió d'alguna font de calor. En aquest sentit, els bombers recomanen revisar sovint aparells com estufes, calefactors i calderes, que les xemeneies estiguin netes de sutge i anar amb molt de compte amb les guspides de les llars de foc. És important, a més, que quan estiguin encesos no hi hagi a prop cap objecte o material que pugui cremar. En el cas de les calefaccions que utilitzin gas, és bo revisar que la flama sigui blava, perquè si és groga vol dir que no hi ha una bona combustió i que es produirà monòxid de carboni, un gas tòxic. D'altra banda, l'alcalde de Terrassa vol que algun espai de la nostra ciutat porti el nom de Nelson Mandela. Jordi Ballart ha explicat que podria ser un carrer, una plaça, un equipament o un espai públic. La intenció és fer un homenatge a l'activista i pacifista sud-àfrica que va morir el passat dijous. L'alcalde Jordi Ballart farà arribar ara aquesta proposta a la comissió del nomenclator per al seu estudi. Es tracta d'un organisme assessor que proposa noms adients per als espais pendents de denominació o també modifica els que ja existeixen. I com cada dia, temps ara per fer un repàs al més destacat de l'actualitat esportiva del cap de setmana. Per fer-ho, com sempre, ja tenim aquí el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, bona nit. Bona nit, Òscar. Què ens has estat cuinant avui a, a aquesta cuineta que tens d'esports? Que sé que, que hi ha alguna avui. cosa de d'hoquei, okay, hi ha també futbol, una mica de tot. Una mica de tot. Hem de parlar, ja comentàvem l'altre dia que hi havia molts esports que s'aturaven i que havien d'anar cuinant coses, però hem pogut al menys anar traient alguns plats que són els que s'han pogut anar servint. Molt ben trobat. Utilitzen aquesta gastronomia que hem anat servint cada setmana. Comencem parlant d'hoquei, okay. si et sembla bé. Comencem parlant d'hoquei okay, perquè la penúltima jornada de la primera fase ens ha portat un empat entre Gara i Atlètic, que encara dona més emoció a la darrera jornada, que es disputa la diumenge. Per la seva banda, el Club Deportiu de Rassa va superar per la mínima l'Alcalà, dos punts molt importants de cara a somiar amb la salvació. Queda una jornada per acabar la primera fase a la divisió d'honor femenina d'hoquei i tant l'Atlètic com el Club Agara encara no tenen certificada la classificació entre els sis primers, que garanteix la permanència i de forma automàtica la lluita pel títol. Aquest diumenge els dos equips s'han enfrontat al Pla del Bonaire en el derbi de la jornada, que ha acabat amb empat a dos. Carola Salvatella, en una acció d'habilitat, ha avançat les ratllades en el minut sis. Les de Cansales, però, han capgirat el marcador abans del descans. Anàlia Belda, de penal córner, ha establert l'empat. I a un minut per a la mitja part, Marta Grau aprofita un refús dins l'àrea per col·locar l'1-2. En el segon temps, la gara ha estat molt superior i ha buscat amb insistència l'empat, però Txell Grau ha estat providencial sota pals. Els àrbitres també han anul·lat un gol al conjunt d'Adrian Luc, tot i que la recompensa ha arribat a 3 minuts per al final, quan de nou Carola Salvatella ha fet el definitiu 2-2. Yo creo que la, la primera parte fue bastante igualado. Eh, nosotros tuvimos más contraataques, posiblemente el Atlético tuvo un poco más control de la bola. Y luego creo que en la segunda parte sí que dominamos más el juego. Eh todos los centrales fueron nosotros y nos faltaba acabar de rematar un penalti o una jugada para para ganar el partido. Eh frustrado que no acabamos ganando, pero contento que sacamos un punto. Yo creo que la primera hem jugat molt bé, hem sabut remontar un 1 0, avions ens hem fet el primer gol, hem sabgut donar-li la volta però la segona part sí que realment, ha sigut d'alegar, tot i així hem sabut aguantar el resultat, no? Hem sabut aguantar i sumar aquest punt, per mi que és molt important, eh? El Club se té amb 11 punts, rep diumenge al Taboriente, mentre que l'Atlètic 5M, 12, visita l'Alcalà. Precisament les andaluses, últimes, han estat el rival del Club Deportiu Terrassa, un enfrontament directe en la lluita per evitar el descens en la segona fase. Les de les pedritxes s'han imposat per 1 a 0. Júlia Pons, als dos minuts, ha aconseguit l'únic gol del partit, tot i que l'equip d'Alejandro i Abarrena ha pogut golejar. La portera visitant ho ha evitat i s'ha hagut de patir fins al final. Hubo dos partidos, ¿no? la primera part jugando muy bien, tuvimos tres o cuatro situaciones muy claras para rematar el partido y en la segunda parte creo que también jugamos un poco con, con los nervios de que estos partidos son así, ¿no? te pueden llegar en un contragolpe y te tiran abajo todo el esquema que tenías planificado. El club deportiu Terrassa, penúltim amb cuatro punts, visita el Polo a l'última jornada. La divisió de norma masculina no es reprendrà fins l'any vinent, però aquest cap de setmana s'ha disputat l'última jornada del campionat de Catalunya. I en sorpresa majúscula, amb l'eliminació de l'Atlètic a mans del Futbol Club Barcelona. El conjunt blaugrana ha empatat aquest diumenge a dos a Can Sales i s'ha classificat com a segon del seu grup pel millor gol a baraix respecte als agarencs. El Barça s'ha avançat 0-2 en el marcador, però Santi Morera i Ignasi Guerrero han equilibrat el partit. Tot i això, l'Atlètic no ha pogut aconseguir el gol de la victòria i ha quedat eliminat. Les semifinals tindran lloc aquest proper dissabte a les instal·lacions del Polo. A la una de la tarda s'enfrontaran el Club Egara i el Barça i a les tres els anfitrions davant el Júnior de Sant Cugat. Diumenge també a l'Eduardo Dualde serà l'escenari de la gran final. Roger Pallarols, tècnic de l'Atlètic, no amagava la seva decepció per l'eliminació del seu equip. Home, sensacions doncs, que ens han eliminat del Camp de Catalunya, una cosa que és, és una mica, crec, històrica, però bé, bueno, eh, amb la mentalitat que portem de, de, de créixer, doncs espero que això ens faci, ens faci reaccionar. Està clar que el Barça ha demostrat en el camp que li feia molta més il·lusió que nosaltres estar a semis i s'ho han guanyat, tu, i enhorabona per ells, i nosaltres doncs, a treballar, que ens queda una segona fase de Lliga on hem d'estar al 100% si volem guanyar la Lliga. No deixem l'Uki Herba perquè la selecció espanyola sub-21 ha sumat avui la tercera derrota en el Mundial Júnior de l'Índia, en perdre per 1 a 0 amb l'Argentina. El combinat de Xavi Arnau només pot optar a acabar 13. I continuem amb l'estic perquè a les instal·lacions del Club Agarà s'ha organitzat al llarg d'aquests dies un clínic de perfeccionament adreçat als més joves. Pol Amat ha estat una de les estrelles convidades. El Club Egar ha acollit durant tot aquest cap de setmana un clínic d'hoquei amb diferents sessions d'entrenaments amb l'objectiu de perfeccionar la tècnica dels jugadors. El projecte ha estat organitzat per tres jugadores de la selecció absoluta d'hoquei, Glòria Comerma, Georgina Oliva i Carlota Petxamé. La idea va néixer a Bèlgica, on Comerma i Petxamé juguen durant tot l'any la competició regular i de seguida van comptar amb l'ajuda d'Oliva per tirar endavant el projecte. Totes aquestes jornades que hem fet aquest cap de setmana són uns clínics amb l'objectiu simplement de, de fer millorar la tècnica dels jugadors i jugadores que s'han apuntat. I també el que intentem una mica és que s'ajuntin jugadors de tots els clubs de, de Catalunya, diguéssim, i que puguin compartir una jornada amb nosaltres tres, i avui, per exemple, amb la Maria Tos i el Pol Amat, també. Els jugadors i jugadores han pogut gaudir de diferents exercicis d'entrenament de la mà del que ha estat un dels millors jugadors d'hoquei del món, Pol Amat. Comerma s'ha mostrat satisfeta de la participació en la primera edició d'aquest projecte, que busca millorar la tècnica dels jugadors. Tècniques individuals, moviments tècnics molt, molt específics, en el cas del Pol avui farem molt a revés coreano, perquè creiem que el Pol els hi pot ensenyar molt bé, defenses o contraú, però sobretot aspectes molt tècnics, res de tàctica i això, perquè són gent de tots els equips, categories diferents, i crec que el més, el més fàcil de fer és la tècnica individual de cada un. La sessió de dissabte, la més nombrosa, ha comptat amb una cinquantena d'inscrits, jugadors i jugadores en edat de formació. I parlem ara de futbol, concretament de la victòria del Javac davant del Sant Andreu per 2 a 0 en l'última jornada de la Divisió d'Honor Juvenil, la que s'ha disputat aquests dies del pont. L'equip terrasenc va dedicar el triomf al pare del jugador Pablo Mitjans, un dels dos miners que va morir a Súria divendres passat. La Unió de Futbol Base Jàvec i Terrassa va sumar divendres la quarta victòria de la temporada, després de guanyar 2-0 la Unió Esportiva Sant Andreu, un rival directe en la lluita per la permanència. Tot i el triomf, va ser una jornada de dol, ja que hores abans del partit es va conèixer la tràgica mort del pare del jugador del Java Pablo Mitjans, un dels dos miners que van morir a Súria. El conjunt d'Oliver Vallabriga va ser molt superior als barcelonins. Ivan, Borja i Xavi van disposar de clares ocasions per inaugurar el marcador durant els primers minuts, tot i que la millor oportunitat va arribar a la mitja hora de joc. El defensa visitant Martí toca la pilota amb la mà dins l'àrea i l'àrbitre, Jordi Molina Fernández, no va dubtar en assenyalar penal. Manu, però, va endevinar la trajectòria del xut d'Ivan. En el segon temps, el Javac va continuar buscant el gol amb insistència, tot i que aquest es va fer esperar fins al minut 61. Ivan es va refer molt bé del penal fallat en el primer temps, rematant de cap una bona centrada de Cesc. Després de l'1-0, els agarencs van continuar buscant el segon. El Timira, amb una rematada que va sortir molt a prop del pal, va poder sentenciar. El 2-0, però, el va fer Xavi, que aprofita un refús dins l'àrea a xut del verd per marcar a porteria buida. Había que jugar el partido, no se podía suspender, hemos tenido que... que afrontar el partido, cambiar el chip, lavarnos la cara y salir a competir porque, bueno, porque era lo que tocaba y la verdad que los jugadores han estado de 10. Hoy era un partido, aparte de complicado, por todo lo que, lo que ha tenido esta, esta madrugada. Y bueno, al final lo hemos sacado y nada, ahora estar con, él, estar con Pablo, estar con su familia. Y hemos podido dedicar los dos goles, que ha venido el partido, la victoria. Y bueno, dentro de no, no, puedes hacer nada más, sino que bueno, dedicarle el partido, estar con él, animarle y echarle una mano todo lo que podamos. Amb aquesta victòria, el Java, que és nové, amb 18 punts. Aquest proper dimecres jugarà el partit que té pendent al camp del Nàstic de Tarragona, corresponent a l'onzena jornada i que es va suspendre per la pluja. Per cert, acabem amb un apunt de futbol perquè Miquel Olmo ha estat ratificat aquesta tarda a la banqueta del centre d'Esports Sabadell. Òscar, Miquel Olmo, que té una nova revàlida, o no, veurem aquest dissabte a les 6 a la nova Creu Alta davant del Saragossa un ex primera que visita... Sí, perquè aquest cap de setmana no li han acabat d'anar bé les coses. No, tot que i que les cròniques deien que com a mínim el Sabadell va mostrar una altra cara. Sí, tot i, i que es va, jugar, va jugar bé. Va jugar bé fora de la nova creu doncs moltíssima sort a Miquel Olmos, si s'acaba de confirmar aquesta notícia de la ratificació com a entrenador del Sabadell. Esperem que no passi el que passa a vegades, que ratifiquen i després ja saps el que passa. No, home, no, no, que no, no, Gràcies, Joan, i fins demà. Vinga, Aquest diumenge s'ha celebrat la festivitat de la Immaculada, la patrona del social a Terrassa, i l'entitat ha organitzat diferents activitats. Al matí s'ha celebrat un partit de bàsquet, un enfrontament on han participat membres de la junta, pares i jugadores. Al El migdia, els socis i sòcies han assistit a la missa a la catedral del Sant Esperit i més tard també s'han ballat sardanes. Les activitats han finalitzat i com veiem, amb un dinar de germanor, també amb una actuació de l'esbar Tagarenc i les tradicionals sessions de Quinto. I l'Associació de Jubilats de Sant Pere Nord ha organitzat un sopar ball. Aquest dissabte, els socis i sòcies de l'entitat han gaudit d'una nit força especial. L'acte va tenir lloc al casal de la gent gran de Sant Pere Nord, a la Rambla de Francesc Macià. Un sopar que va comptar també amb l'assistència de la regidora de la gent gran a l'Ajuntament de Terrassa, Josefina Soler. D'altra banda, la Sala Montconill ha inaugurat nova exposició. Es tracta de la mostra Lo Prometido es Deuda. Els treballs de l'artista mexicà Eric Beltrán ens conviden a fer una reflexió sobre la societat actual. L'espai 2 de la sala Montconill acull des d'aquest dissabte i fins al dia 19 de gener l'exposició Lo Prometido es Deuda de l'autor mexicà Eric Beltrán. El treball investiga els fluxos financers i els poders econòmics, una reflexió, segons l'autor, sobre què significa viure en la societat actual. Por un lado, una reflexión sobre lo que se nos dice que es como la república y la democracia, y por otro lado, lo que realmente se aplica en la realidad, es decir, como una especie de lo que debería de ser y lo que realmente termina siendo en nuestra vida diaria. Aquesta obra ha permès a l'artista fer una anàlisi dels conceptes que mantenen a la societat en la situació d'adaptar-se o morir en el sistema econòmic d'avui. Beltran convida a investigar els orígens de les paraules per identificar les trampes i fraus de les ideologies actuals. En el fons és una, una crítica a la política que Nos dice que esto es posible, y yo creo que eh, esto, esto no es así. La idea de. de hay una, de, un desfase entre lo que son el significado de las palabras y la organización de, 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 de lo que sucede en el día a día. ¿no? Tanto las leyes son imposibles de incumplir, como por otro lado, eh, la, la, el orden institucional le importa muy poco cumplir esas, esas prerrogativas. L'obra de Beltrán és el setè i últim lliurament del cicle Financial Crimes, poètiques en l'era del colonialisme financer. I els expliquem ara que l'il·lustrador terrassenc Conrad Rosset s'ha convertit ja en tota una referència dins el seu àmbit. Ara ha recollit els seus treballs més populars en una edició limitada. Una obra cuidada al detall i numerada amb només mil exemplars. El llibre Muses s'ha presentat a la llibreria Abacus de Terrassa. Conrad Rosset fa un homenatge a la sensualitat dels cossos femenins. Uns dibuixos fets entre els anys 2009 i 2012. Els retrats mostren la feminitat en estat pur i natural. Són moments íntims i personals de diferents dones misterioses. Quiero preguntar, yo cedo el micrófono, mientras tanto yo tengo muchas preguntas para hacerle. Amb qui havia de hacer aquest treball era sobre, sobre model femenina. Doncs això ja a punt d'acabar. i ja avui ho farem amb circ. La companyia Vaivent Circo ha actuat aquest cap de setmana al Centre Cultural. El seu muntatge forma part de la temporada de circ d'aquesta tardor. Amb les seves acrobàcies, arribem al final. Més informació a internet al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansa.